Soc Pau Sánchez, membre d'Edicions del Buc, i hem editat dos viatges de Xènia Llaconova, que es presentarà en la propera plaça del llibre. Dos viatges és un d'aquests llibres que, com a editor, jo diria que és que l'edite perquè m'agradaria haver-lo escrit, però és un llibre excel·lent, d'aquells regals que et fan els poetes quan busques originals, perquè és un llibre en què es plantegen dos recorreguts, un primer que és Animals dispersos i una planta, que és més oníric, però en el qual al mateix temps la vida quotidiana té un protagonisme singular. I una segona part, que és el segon viatge, que es diu Visions, en què la poeta es planteja qui és, qui som, com mirem el món i com el món es relaciona amb nosaltres. Tot això amb una poesia aparentment molt clara, però d'una elaboració exquisida. Jo crec que és un llibre que sorprendrà al lector per la capacitat de crear imatges de l'autora que resulten reveladores de qui som les persones que habitem el món avui en dia, d'una forma que s'acosta molt sovint a l'oníric, però que furga molt profundament en la vida de cada dia, que encara que no ho sembli, sovint és sorprenent. Recomano molt que llegiu Dos viatges, perquè és una poesia que us arribarà ben endins, i que vingueu a escoltar la poeta a la plaça del llibre, perquè algú que és capaç d'escriure versos com aquests, una veu avança com una fletxa, però mai encerta, passa de llarg, mereix ser escoltada.